Deia que benvinguts aquí, en el claustre de l'Oratori de Sant Felip Neri. Moltes gràcies, Ferran Colàs, que, està, que penso que ens acompanya aquí, per la teva gentilesa de poder-nos aixoplugar un any més aquí, en aquest meravellós claustre, en aquest lloc de pau, al mig de gràcia. Estem molt cèntrics, això és important, no? I de ser tan cèntrics que estem, doncs no sentim molt soroll del que ens rodeix a la fora, per tant podem estar molt, molt tranquils. Deia, aquest any és un any de moltes celebracions, de molts aniversaris. Tenim l'aniversari del bicentenari de la Federació de la Festa Major de Gràcia, concretament, més que de la Federació o Fundació de la Festa Major de Gràcia. Un bicentenari que comença gairebé per una anècdota, per una desfeta dels francesos vers els franciscans que hi venen al barri de Jesús, el trasllat d'ells aquí, la desamortització dels carmelites a dalt, la desamortització dels franciscans avall, la conversió de l'antic convent o de l'antiga església dels franciscans en primera parròquia de Gràcia, i en els carmelites o la església dels Josepets quedant a mercè de no se sap ben bé. Evidentment, d'això es desprèn que van sortint entitats, i per això els Misos té gairebé 160 anys, el Centre Moral té 150, vull dir, i anem trobant que no és una cosa estranya de que al final tots els que estem aquí som fruit d'aquella gràcia de després de la Guerra del Francès. I això és el que hi ha aquí i és el que intentem recuperar i viure tots plegats aquí. També aquest any tenim un altre penós aniversari, 10 anys de la mort de l'Albert Mussons. I a mi m'agradaria, vull reconèixer, que celebrarem, el recordarem a finals d'octubre. S'ha fet un vercanvi per poder, els amics de l'Albert han fet un vercanvi per poder fer uns llibres d'ell, però que si algú està interessat en aquests llibres, es pot posar en contacte amb la família. Aquí tenim el Gabriel Barberà, estic jo, vull dir, està la família, etcètera, etcètera, perquè donarem totes les explicacions i tota la informació si no arriba prou a la gent. Vull dir és que, com sempre, aquest sopar anuncia campanes de festa major, és l'entradeta, llavors benvingut sigui el sopar perquè benvinguda és la festa major. La segona cosa que volia dir és que jo segueixo amb atenció les activitats que fa el taller d'història, i la veritat és que se'm fa difícil poder-les compaginar amb la quantitat d'activitats que tenim, però sempre estic molt amatent perquè fan activitats que tenen que veure amb memòria històrica en general i de proximitat i popular dels nostres barris. Llavors, dit això, us desitjo una molt bona nit, parlaran els altres companys i companyes, i visca el taller d'història i visca la festa major. Ah, i una altra cosa, recordo que l'any passat ja es va parlar, va sortir d'aquí el tema de l'homenatge als Mussons. És un plaer poder veure com d'un event surt una cosa que va més enllà, que té una continuïtat i té un resultat. Moltes gràcies i moltes felicitats per la feina que feu dia a dia. És un plaer col·laborar amb vosaltres. Bé, doncs, bona nit a tots. En Contela ha fet una referència a la quantitat d'entitats que conformen, doncs, la vida cultural i associativa de Gràcia, i la quantitat d'anys que totes aquestes entitats, o moltes de les entitats que conformen aquesta vida associativa, tenen. No? Per la quantitat d'anys que hi ha aquí en aquests moments, en les entitats barra anys que esteu aquí, feu tots una cara extraordinàriament jove, i per tant 150, 120, etc., però tots esteu amb una vitalitat extraordinària, i per tant, doncs, en aquest sentit, cal posar en valor el fet de que Gràcia és molt vital, no? I Gràcia és molt potent, entre altres coses perquè hi ha entitats, doncs, que tenen molt de recorregut i molta trajectòria i que ens recorden cada dia que la ciutat, la vila, es construeix no només amb els carrers o només amb les cases, sinó amb les persones i amb els projectes que les persones impulseu des de les vostres entitats. És que Gràcia no seria el mateix sense aquest ric teixit associatiu i cultural que ens ofereix tota una variació d'activitats i d'esdeveniments culturals molt rics i molt diversos, i que tenim el goig de poder disfrutar i viure. Gràcies, taller d'història, per la feina.
la que heu fet, la que esteu fent ara i la que estic segura que fareu. Per tant, això no seria possible sense tota aquesta feina de tot l'equip, gràcies a tot l'equip del taller, però al capdavant, amb Josep Maria Contel, un activista cultural imprescindible en totes les activitats culturals, festives, etc., que no sé el que faríem sense Josep Maria Contel, us ho podeu imaginar, jo no m'ho imagino gaire. Per tant, també moltíssimes gràcies per tota la feina. Ara us presentaré que aquí a Gràcia s'ha recreat, s'ha creat una nova federació de comerciants del districte, i una de les primeres coses que va fer va ser vindre'ns a veure nosaltres, el taller d'història Gràcia, per mirar de col·laborar i de fer alguna cosa. Llavors, d'aquest inici, que va ser com molt de pressa, com molt ràpid, com anar molt, bueno, és que no va haver-hi gaire temps, va sorgir un primer llibret. Primer llibret que pensem que, i esperem que vinguin molts més al darrere. És un llibret dels Josepets. Llavors, per parlar-nos d'aquell llibret, d'aquesta proposta, d'aquesta associació, de tot això, convido que vinguin la senyora Ramos, que és de la Federació de Comerciants, la Carme Cristià, que és l'autora del llibret, i que ens vinguin aquí a explicar aquestes coses. Un dia ens van venir a veure uns representants de Gràcia Comerç, que és aquesta nova federació que s'ha posat aquí al districte, i volíem fer alguna cosa per regalar el dia del comerç al carrer. Ells tenien pensat un llibret. Primer, en principi volíem fer un llibre per nens, però que tingués un contingut així molt cultural. En aquell moment, doncs, ens va semblar que seria millor fer un llibre amb un contingut que fos senzill, que el pogués entendre tothom, però no un llibre de dibuixos, sinó un llibre que el pogués seguir tothom amb una història profunda. Volien, en principi, ells fer el Campanar de Gràcia, però resulta que amb aquesta federació de comerç és del districte, no tan sols està, ja sabem que la plaça de la Vila és la plaça de Vila, però és que hi ha comerciants que són de Vallcarca, són d'altres zones del districte, i no volem que mai que se sentin com desplaçats, que no sigui Gràcia, aquell forat negre que diuen que la Vila se'n passa tot el que hi ha al voltant. Llavors vam pensar, al començament, una cosa que coneixi el districte, el començament de Gràcia. El començament de Gràcia són els Josepets. Llavors, doncs, ho vam proposar, ens va semblar bé. Havia molt poc temps, amb el qual ha estat una mica més que de recerca de bibliografia, d'agafar escrits i anar mirant, posarem això, posarem l'altre. És com un recull de diferents llibres que ja estan a la bibliografia, tots posats en un llibret, amb una història que comença amb el senyor Dalmau i acaba amb els nostres dies, amb tota la història dels Josepets, tot el que ha anat passant, molt resumit, molt curt, amb anècdotes, coses que molts no coneixíeu, estic segura que no coneixíeu moltes coses d'aquest llibre. No tinc res més que dir, aquest llibre ha estat fet amb molt poc temps, amb molta il·lusió, perquè creiem que el Josepets és el nucli principal de Gràcia, l'església principal, encara que la de Jesús és la segona en construcció, la primera parròquia.